Están por todas partes. ¿Eh? ¿Quiénes? Nuestros yernos. Te los encuentras aunque no quieras. Uns vells coneguts visiten de nou aquest divendres la pantalla gran del cinema Catalunya. Ens referim a la família Bernoil, protagonistes de l'èxit estrenat el 2014, Dios mío, pero qué te hemos hecho. Una recordada comèdia francesa que basa bona part del seu humor en les situacions còmiques sobrevingudes per les diferències en els costums religiosos. Ara presenta la seva tercera entrega, Dios mío, pero qué nos has hecho. I aquest cop tracta sobre la festa del 40è aniversari de bodes del matrimoni format per en Claude i la Marie. Les seves filles els hi prepararan una gran sorpresa, convidant a tots els consogres de la família i generant així una divertida barreja multicultural. Diria que nos hemos confundido de chinos. ¡Faltan 10 minutos! ¡Sorpresa! ¡Qué ilusión! Mi historia vint me querían. El mamá y el papá o Bruce Pernero. D'altra banda, també en clau de comèdia, a la sala 2 hi arriba una pel·lícula singular que segur que agradarà als més cinèfils. Todo el mundo odia a Johan és una producció noruega farcida de sarcasme i d'humor negre que es podrà veure al cinema Catalunya amb només una sessió diària i en versió original subtitulada. El sista, gronda. Cosera, eta? Aitis. Prøvde alt jeg kunne for å få det. Du ga! Ja, det har blitt gjort en feil her. Du skulle ha Pei-Pei Shinawatra. Svalvar, jeg vet ikke hva du! Finalment, la tercera proposta que es projectarà durant aquesta setmana al cinema del Centre de Terrassa és un homenatge a les últimes dècades del segle passat. Les cançons dels mítics Hombres G són la banda sonora de Voy a pasármelo bien, una comèdia romàntica en forma de musical que encomana un gran feeling i que connecta amb el públic des de la primera escena, amb salts temporals entre el passat i el present. I és que en una època de tranquil·litat, amb molts terrassencs de vacances fora de la ciutat, el cinema esdevé una gran alternativa per anar-hi a passar una estona agradable. En aquest cas, la sala del carrer Sant Pere ofereix tres propostes per fer riure a tot tipus de públics.